El meu amic Jordi s'ha comprat un quadre. És una tela de 1,60 per 1,20 si fa un fa. Blanc. No li agrada el quadre? D'acord. Cap delicadesa en la seva actitud. Cap esforç. Cap mostra de tendresa en la seva crítica. Per mi, no és clar. No, és clar. Aquest quadre no el veus blanc, Toni? No, del tot no. Ja. I quins colors hi veus? Veig colors. Veig gris, groc i fins i tot unes línies una mica ocre. I aquests colors t'emocionen? Sí, aquests colors m'emocionen. Quan em vas preguntar què pensava de la Paula, una noia que durant tot un sopar va estar intentant argumentar-me, a mi, que la malaltia de Crohn es podia curar amb l'homeopatia, no et vaig dir que la trobava lletja, repel·lent i sense cap encant. No ho vaig dir, i hauria pogut. Penses el que acabes de dir de la Paula? I tu què creus? En realitat, ja no suporto cap discurs racial. Tot allò que ha fet que el món sigui el món, tot allò que ha fet vell i gran aquest, no ha nascut mai d'un discurs racial.